11 del matí a Lloseta i el carrer d'entrada al municipi, així. Les bosses de fems es comencen a acumular en el segon dia de vaga, fins i tot de vora negocis d'alimentació. I davant les cases, els poblets sense recollir quan estaven inclosos en els serveis mínims. Segons l'Ajuntament, és el segon dia que s'incompleix. Un incompliment que ja es va viure ahir al Pla de Mallorca. El servei mínim es va firmar amb la comunitat en l'empresa. No ens queda més remei que prendre mesures. El que no pot ser és que nosaltres hàgim de fer tota una feina d'informació al ciutadà, que van haver de fer correcuita, repartint folletons, informant de quins dies serien el servei mínim, demanant col·laboració en el ciutadà perquè això no sigui un desastre, i que llavors resulti que ens trobem que el servei mínim no s'acompleixen. Segons Comissions Obreres, s'està recollint a punts d'especial interès com escoles, hospitals o residències, consideren abusiu el 75% de serveis mínims. Ara també preocupa que el problema es traslladi als punts verds dels pobles. Als carrers d'Inca també hi trobem contenidors plens. L'Ajuntament, però, fa tot el possible perquè es compleixi el servei mínim. Demanem aquesta responsabilitat, donem suport i en el dret a vaga, evidentment, que no pot ser d'una altra manera, però també com a Ajuntament exigim que continuïn el compliment d'aquests serveis mínims i la nostra policia està fent aquesta tasca també d'acompanyament. I al carrer ho tenen clar, demanen un acord. Si t'han pujat, pues pujar, perquè tot puja i la veritat que no... Arribar a final de mes és un poc just. I... Más fuerte la que huele y la calle donde vivimos está todo lleno. Todo, todo. Però això és una porqueria, per favor. Que és sanitat, això no és un lujo. La basura és sanitat per tots. No valen que duguem mascarilla pel virus i que hem de dur mascarilla per la basura, també. I això, per favor, que s'arreglin.